pasado también para el otro. ¿Qué ves? Aquí no. Yo. Estaba la de nou, cara sucia. Això vam agafar un tubo. Ahir vam agafar.
formador palissero servizio a modo verde de golf. Estem al costat de l'agricultor oferint assessorament tècnic i productes fitosanitaris, adobs, equips... Alguna cuernada. Alles helpen. Dat is het zo. Ahí
És amarellat. Vale, tocado yo no sé.萝卜这个还。Menos mal que tens a una que sap gravar bé, millor que tu. De res, la veritat. La Comissió de Bous i l'Ajuntament Poquinet. No paran de estar Però a quina hora tens anat? Debe ser un rostro. A les 7 o a les 7 i mitja? Perché l'hai ligato a un bravo. La Giulia diciamo más o menos solucionata. Ja, abans, Ivan. Aquí, estava tot el rato aquí, saps? En lo bou, en lo bou. Bum, aquí, me cago en Déu. ¿Y lo has grabado? ¿Y lo has grabado? Home, claro. L'única cosa mà. Sí, ara t'ho penso. Ai, mare. Mira que tens, Jaume. Vinga, pallasso. Come va?
com l'altra tarda. Toma! Morropato com uns bunyols. Parlant de malalt. Rodolar i molts de comentació. Ja ho acaba ja. Fea. Opa, ui! Que crac, no? Saps? Ui! Hòstia, que putada, mate. Com va saltar el botó. Sí. Que es prepara allà amb el cul. Tus abuelos. A Bonica ja l'han vist, O sigui, jo ja l'he vist. No sé quan. Fitosanitaris, equips de fumigació i tractaments aeris, productes de primeres marques, servei de control biològic de plagues. Ens trobareu a la carretera de la Ferrereta a Amposta.
sud, ja té. Alcosser, empresa fundada l'any 1987 amb el nom d'Alberto Fumador Panicellos, desitja bona tarda de bous. La carretera de la Ferrereta a Amposta. Uy, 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 uy. Si tenen ganes, si tenen ganes. Ara vaya cuerno, ¿verdad? La va a cambiar, que no está res. Arriba. No, está muy bien. Esta fusta té que ser forta. Mira, mira, aguanta un pez d'ella. Au, au, au. Ai, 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 ai. Mari, que collita. Allí s'ha quedat ja. Ui. ¿A dónde te dirá que mira, esta es la que digo. ¿Dónde va? Claro, es lo que para ellos, tengo un pobre donde no que... A ver, también está durando para ver. Falta que ni tanto. Empresa fundada l'any 1987 amb el nom d'Alberto Fumador Panicellos, desitja bona tarda de bous. Estem al costat de l'agricultor, oferint assessorament tècnic i productes fitosanitaris, adobs, equips de fumigació i tractaments aeris.